Després de 4 anys ens hem animat a fer una altra producció. Amb el mateix guionista, en Xavi Vallès, aquesta vegada ens ha ofert 4 contes, 4 històries tragicòmiques portades a escena. Tenim una vaca, tenim un pagès, tenim una parella de vampirs, tenim també un vell amb la seva filla i tenim en Han Solo i la princesa Leia. I direu, tot això com es menja? Doncs cada un d'aquests personatges té una solitud concreta que és la que ens intenta transmetre. Quan tu penses en solitud, penses, quin tostón. Clar, és algú seriós, és algú dens. Aquí es parla de solitud des de moltes maneres, des de molts prismes. Des del prisma irònic, des del prisma tràgic, des del prisma dramàtic. Són molts prismes, alhora, que entren en convergència a l'escena. I això fa que entri amb molta naturalitat, amb molta frescor i amb molt dinamisme, i t'atrapi. A part que també, al ser algo molt natural en tots, és en essència humana, vulguis que no t'identifiques, i et proposa, et planteja preguntes, et planteja dubtes que en el fons tots ens plantegem. Les històries són totes molt diferents, molt diverses, molt dinàmiques i totes tenen un punt de tragèdia, però al mateix temps distretes, amenes i fresques. Ai, però allò només va ser un rotllo, va durar 237 anys. Ja ni me'n recordava, es va posar sorruc que volia perdius estofades. No sé per què em fa recordar aquestes coses. La idea és intentar transmetre alguna realitat sobre la condició normal de la nostra vida, humana, en el més pur sentit humà, però utilitzant recursos literaris que ens permetessin realçar-la i posar-la en més evidència. I, per exemple, posant situacions que en el fons són molt reals, però en un context que pot ser com irreal o fins i tot màgic. I llavors el resultat pot ser resultar a l'hora d'atractiu i darrere de les gràcies o darrere de l'ocurrència, fer entrar un missatge més reflexiu que pugui permetre arribar a l'essència del que es vol transmetre. És culpa meva de ser tan atractiva, a més de gaudir d'una bellesa immarcessible i oferir la immortalitat. No és això que busquen i canten tots aquells brètols per la ràdio? Te querré siempre, no te olvidaré, hasta que la muerte nos separe. A veure, què se sent? Com a actriu, cada un dels personatges reconec que m'ha atrapat d'alguna manera. Vaig perdre els estreps, ho reconec, però és que quan tinc una vedella no sé què em passa. També és la por de cada any, que me la prenguin incomprensiblement. A mi la vaca m'agrada molt, m'hi sento molt identificada com a mare, penso que té aquest instint de protecció i per una altra banda també m'agrada la idea del respecte als animals i també la vaca és una mica la vaca sàvia. Volguem dir, sembla que no, però en realitat sé molt bé on soc, sé quin paper em toca jugar i a vegades no m'agrada, però no m'hi toca més remei. També una mica el concepte d'injustícia. El personatge que faig és el pagès, és una persona frustrada, que ve tothom abusa d'ell i al final es veu obligat a fer un acte que no voldria fer. Això ens passa molt sovint a tots. Tots aquests anys de mal de cap, citacions, processos... El paper de la filla és un paper molt breu, però té una gran tendresa. I això és el que més m'agrada una mica d'aquest paper, la tendresa que té cap al seu pare. Ha tingut un mal dia, no compliquem més les coses. Què fas vestit d'aquesta manera? Encara li hauré de donar raó a Antoni, que no hi toques. L'avi, que està en unes circumstàncies a casa molt especials i que el morir el seu amic pren un determini de posar fi a la seva vida, però al final acaba amb una sorpresa. L'he disfrutat molt fent-te'l, és un repte, canviar la veu, els moviments i tot, és un repte i m'encanta fer-ho, m'encanta, m'agrada molt i ho passo molt bé. Pateixo, però ho passo molt bé. Pobre Llorenç, em vaig dir. Havia d'acabar amb el seu sofriment. Finalment vaig anar al camp. Em vaig fer el distret una mica com per dissimular un delicte. Vaig furgar entre les mates de llentiscle i el bosc i finalment vaig trobar la planta, el famós cicuta.
s'assembla una mica amb el forojat, ha d'anar en compte. La vampiresa m'agrada amb tot el que representa de l'essència del femení, d'intentar buscar, d'intentar aconseguir, de sí, no, de la frustració, una mica també d'intentar manipular o portar les coses cap a on ella creu que hauria d'anar. Jo penso que en moltes coses és l'essència femenina d'aquesta seducció també, però al mateix temps capaç de posar límits. El que li passa a tots els mortals, tots aquests que van buscant l'amor etern i no saben ni el preu que fan pagar per aquesta dèria. No, perquè tu m'has preguntat mai a mi què m'agrada. No, tu només et preocupes per les teves manies. El del vampir bé, també és una sèrie d'actituds que passen davant la vida, davant l'existència, l'amor, la lluita, les discussions de parella i totes proportades en un terme extrem. Unes situacions violentes que també són agradables de representar. On és el Harrison? Harrison? Qui és aquest? Jo sóc Han Solo, que no te'n recordes que el carregirà del nostre fill em va travessar amb una espasa làser com un escuradents atravessa una oliva? Una manera ben poc freudiana de matar el pare. La Leia és un personatge molt real, trobo. És a dir, és una persona que ha tingut una història que ha vingut molt marcada per la seva història familiar, crec jo, una història per tot el context que l'ha anat envoltant ella, però també és una persona com molt lúcida, no? Que sóc una icona, collons! Que la princesa Leia tindrà per sempre 19 anys per tota l'eternitat. I mira que estava bona, Sobretot quan sortia... I tota la vida l'ha portat en un moment actual, que és el que surt reflectit aquí, no? Sí que m'agradaria pensar que la Leia que veiem a l'escenari, després d'un temps, possiblement, passa a un altre estadi, no? I no diré més. Que la força us acompanyi. Oh! Quina frustració, ni fumar es pot aquí. Oh! En Sartre ja ho deia, l'infern és la mirada dels altres. El que em va cridar l'atenció d'aquesta obra principalment va ser el tema, solituds. Perquè m'ha generat la pregunta a mi, solituds, vull dir, clar, com una solitud es porta en escena. Em vaig començar a plantejar i la pregunta que se'm va generar després va ser la que em va cridar a portar i dissenyar l'escena que vaig dissenyar, que va ser per què se sent la soledat. I em va venir la resposta, perquè en el fons no sabem mirar. Clar, si sapiguéssim mirar, veuríem l'altre, què necessita realment, com és realment, no ho sabem fer això, no ho sabem. Ens mirem a nosaltres i a vegades ni tan sols a nosaltres ens sabem mirar. I això em va començar ja a donar imatges al cap i començar a veure com podia generar l'escena i això em va cridar molt l'atenció, va ser un repte. Vaig pensar que el punt mig que podia donar la imatge de solituds era la ràdio, aquí la ràdio. Per què? Perquè, de fet, és la imatge de la solitud. Per què posava la gent la ràdio anteriorment? Per sentir-se sol. I aquí va ser quan vaig començar a generar. Solituds, en el fons, és això. El fet de la Leia, per exemple, de dir, ho verbalitza molt bé i ho tanca molt bé. En el fons no mirem la persona, mirem la imatge de la persona. La imatge que podem donar ens pot agradar o no, però en el fons els altres sempre ens miren així. I això ens pot afectar o no. O sigui que en el fons estem més sols que la una. Crec que aquesta producció, evidentment, és per públic adult, són 4 històries, podríem dir, d'un estil tragicòmic, però també és una aposta interessant pel que serien adolescents i joves, a partir de 16, 15, 16 anys. Segons quines escenes senties més riallades de joves o més riallades de grans. Es tocaven uns timbres diferents. El públic en general, i sobretot el que creiem nosaltres és que per escoles i per batxillerats i així hi ha molt de tema de discussió i de parlar i de debatre sobre el que proposem aquí a l'escenari. La mort, l'amor, m'agrada molt la idea de l'amor etern, el romanticisme, com una de les principals fonts de consum de la nostra societat actual. També està molt bé el tema, per exemple, de l'eutanàsia, el tema de si estem o no estem preparats per la mort. Per tant, té una mica a veure amb tota una moguda sobre el nostre món actual, que a vegades ens movem amb tempos diferents i
no sempre som coherents amb moltes coses, no? I sobretot hi ha algunes històries que mostren una mica aquestes incoherències que a vegades també tenim socialment. A mi m'agradaria molt aquests 4 contes fer un teatre fòrum, no? Es fan cinefòrums, doncs fer un teatre fòrum, perquè m'agradaria molt saber si aquests missatges han estat transmesos i reflexionar que en el fons, a part d'entretenir, però entretenir de veritat és enriquir la pròpia vida i que la gent que vegi una obra digui ha valgut la pena, ja no sóc la mateixa persona, en certa manera, que va entrar a l'obra i després va sortir. Si s'aconsegueix això, ja és per signar i apagar i vámonos. Us trobareu a vosaltres mateixos amb tota l'essència del que podeu arribar a ser? O tindreu la tristesa de trobar-vos un personatge fals o mediocre, que tothom ja haurà oblidat i que no volíeu ser? Sí, deu ser això el purgatori. I no diré res més. Que la força us acompanyi. Que me cante el mar, un bolero de soledad. Que me cante el mar, que ando sola con soledad. Que me